Bona tarda a tothom. Gràcies per apuntar-vos a aquest webinar que organitza la FECC, que porta per títol La relació amb les famílies en el postconfinament. Us presento a l'Anna Ramis. L'Anna Ramis és mestra i pedagoga, experta en relació família i escola. Col·labora amb la Fundació de l'Escola Cristiana, en la qual va treballar molts anys, i és autora dels llibres Famílies i mestres, Atendre's per educar, i ha aparegut fa unes setmanes, molt recent, un llibre que porta per títol De 0 a 3, res de pantalles. Doncs, sense més, passo la paraula a l'Anna Ramis perquè comenci el webinar. Anna, quan vulguis. Bona tarda. Aquesta és la presentació que avui, a maig, faig per l'Escola Cristiana de Catalunya, convidada a fer aquest webinar pel Julio Andreu, la Cristina Lón, la Olga Hernández. Moltes gràcies a tots. La presentació que vaig fer aquest webinar a les meves xarxes deia que tenim moltes incerteses en aquest moment, molt poca seguretat, però l'únic que tenim segur és la possibilitat d'estar comptant amb nosaltres mateixos, d'enfortir la nostra comunitat educativa. Doncs, fonamentalment, la meva presentació anirà en aquest sentit. Amb el que ara estem veient, aquests dies, a nivell social, a nivell periodístic, a nivell de pares i mares, de docents, no sabem com tornarem a l'escola, com farem aquest final de curs, no sabem què podrem fer, què ens deixaran fer, què haurem de fer, i sabem bé que no és una escola. L'altre dia, la Lali Bosch, una filòsofa de la qual després us deixaré la referència, deia que això no és pas una pipa, la il·lustració és de René Magritte, i ella deia, això no és pas una escola. I sabem que volem ser escola perquè necessitem que el sistema escolar torni a funcionar, torni a donar oportunitats de millora a tothom, torni a donar aquest punt de socialització. Però en aquest moment estem amb tantes inseguretats que no sabem què és el que haurem de fer. I això és el que ens té més inquiets, tot i que sabem que ho passa a tot arreu del món i que tots els sistemes educatius estan patint aquesta pandèmia i aquest desconcert per tornar a l'escola. Per tant, el gran problema que ara tenim és que amb les poquíssimes dades que tenim a les mans i amb un futur a mig, curt termini, no sabem encara com podem prendre aquestes decisions. Per això he agafat aquesta frase del Joan Salicru de la revista Valors, el mes d'abril o maig, que diu això, no? Que estem generant hipòtesis, prediccions i escenaris de futur quan tenim unes capacitats analítiques molt pobretes, perquè no tenim gaires dades i tenim moltíssims dubtes. I això és el que d'alguna manera ens està bloquejant. Tenim moltíssima inseguretat, moltíssima por, perquè estem amb moltíssims dubtes i amb poques garanties de que això ens en sortim bé, no? Perquè no sabem com conviure amb això que encara genera moltíssims dubtes, no? I ens fa molta por. Per això dèiem, com amb el José Antonio Marina, que es tracta de ser valents, no de no tenir por, no neguem la por, les pors que tenim, tant els pares com els docents, però que el ser valent és el resultat positiu en el balanç de les pròpies pors i les capacitats amb les que comptem. I el balanç ha de ser una mica més de capacitats amb les que comptem que no de pors. I en aquest moment, durant la pandèmia i durant el temps que hem estat confinats, déu-n'hi-do les habilitats i les capacitats que hem desenvolupat i que hem de posar en valor, que hem de saber capitalitzar per engegar el curs que ve, perquè són aquestes capacitats que ens ajuden a compensar l'avança de la por. De fet, hem de fer, com diu la Marina Garcés, hem d'aprendre a viure amb el que no sabem. I això és incòmode, perquè venim de la societat de la informació, de la societat del coneixement,
I probablement la pista està aquí, el canvi d'òptica és passar de mirar-me a mi o mirar-me només a nosaltres com a col·lectiu, mirar-lo bé, a mirar-nos com a col·lectiu, com a, en anglès, com a nosaltres. No? I aquest és el pas que ens pot ajudar a ampliar aquestes capacitats que tenim, aquestes habilitats que hem adquirit durant el confinament per fer front a la incertesa sense negar-la, podent sostenir aquesta incertesa. Per què? Doncs perquè estem en aquest món que l'altre dia la Judit Vinyes, en un webinar que va fer fa 15 dies, ens parlava del món de la incertesa, el món de l'ambigüitat, el món VICA, que molts filòsofs i economistes ja ens havien avançat i estàvem, abans que passés la pandèmia, ja estàvem en aquest món VICA. Un món volàtil, un món en què les coses són incertes, no sabem com valorar el grau de certesa del que està passant, que són complexes perquè estan vinculades totes entre elles i que, a més, estan ambigües perquè no sabem on enquadrar-les, ens deixen molt despistats. Doncs, sobre aquest món VICA, jo proposo una reacció EDAM. Aquesta reacció és una adaptació del món FICA que proposa en algunes de les seves obres la doctora Flores, que també la trobareu citada en la bibliografia. L'Anna Flores parla de crear, innovar, compartir i actuar, SICA, i jo us proposo al llarg d'aquesta xerrada del món EDAM, la reacció EDAM, escoltar, dialogar, apropar-nos i modificar. Perquè ens hem de mirar de fer una miqueta de llum, una miqueta de claror en aquesta incertesa que tenim per veure-hi una mica. Per allò que val més encendre un llumí que estar-se queixant de la foscor. Doncs, encara que només ens veiem una mica, que és la meva aportació petita de llum, ja valdrà la pena sortir d'aquest món VICA que ens té tan col·lapsat i que no sabem per on gestionar-nos-ho. No? El primer pas és el pas d'escoltar. La primera possibilitat, la primera idea que us traspasso és aquesta. No? La Marina Garcés diu que la pedagogia i la política s'han centrat massa en planificar i programar més que en escoltar contratemps. Doncs es tracta d'això. I en aquest moment proposo que ens escoltem els uns als altres i escoltem això que ens ve a contratemps. I penso en l'exemple que són els mestres que treballen a les aules hospitalàries, que són els que estan acostumats a treballar amb el contratemps, que són els que reben els alumnes i no saben quant de temps els tindran ingressats, per tant, no poden programar un final de curs, no poden programar un final d'aprenentatge, sinó que es fan càrrec de l'alumne en el moment en què ingressa i es fan càrrec dels contratemps, de les intervencions, de les estades en aïllament i han de seguir el curs d'aquest alumne amb tots els contratemps que té. Jo crec que una mirada a entendre com treballen aquesta gent que ho fa en general, que evidentment ho fan individualitzadament, alumne per alumne, nosaltres parlem d'escola, parlem de grups d'alumnes, però podem aprendre de com treballar amb el context. És una idea que traspasso. Es tracta de recuperar aquesta mirada d'escolta per no perdre allò mínim que no hem d'arribar a perdre, que és la dignitat. La dignitat professional, la dignitat de les famílies i la dignitat com a escola, com a comunitat educativa. Què és la dignitat? Doncs allò que es fa evident quan s'ha acabat, quan ha anat per terra el que és útil, el que és pragmàtic i quan es revela que som dèbils i vulnerables. Per tant, com que ara estem en aquesta situació de debilitat i vulnerabilitat, hem de fer evident la nostra dignitat com a institució i la nostra dignitat com a comunitat educativa. Com? Doncs a través de l'escolta. La persona que escolta és la persona que dona dignitat a l'altre només pel fet d'haver-lo pogut escoltar. Perquè en aquesta situació que és col·lectiva, que és global, que és plural, que ens hem hagut de confinar com a societat, ara hem de desconfinar-nos escoltant individualment el com ho ha viscut cadascú, com s'ho ha gestionat cadascú i que puguem donar valor a com cada família s'ha sortit, com cada mestre, teletreballant des de casa,
amb els seus fills i gestionant el temps com ha pogut, això ens ho hem de poder dir, ens hem de poder escoltar. Això és molt important perquè a l'escoltar-nos estem veient que hem arribat a fer escola de forma inèdita. Hem arribat a fer escola a la taula del menjador o a la cuina o a sobre el llit dels pares. Hem arribat a fer escola al mestre tancat en una habitació, alguns tancats al bany, perquè els fills estiguin, et deixin tranquil i puguis interactuar amb els alumnes. Hem arribat a donar-nos compte com a famílies de lo important que és que els nostres fills entenguin el que estan llegint, perquè tot el que els hem enviat des de l'escola, si no entenien el que llegien, es perdien. Aquí hem trobat un filó importantíssim, les famílies. Han trobat les famílies la importància de tenir horari, de tenir rutines, de tenir paciència. Com ens valoraran en els mestres? Gent que ens ho puguin expressar, la tasca que estem fent, perquè ells han hagut de tirar molt d'aquesta paciència. Doncs tots aquests avantatges que han fet les famílies, que hem fet els docents, l'important que és apropar-nos emocionalment abans de treballar continguts i d'això que a mi em sembla tan evident, que és com podem fer avaluació triangulant al final de curs l'opinió i la visió que tenen pares, alumnes i família. Com han progressat els alumnes el tercer i últim trimestre? Perquè els pares són els que més el coneixen. Això en parlava l'altre dia la Neus Sant Martí i em sembla una idea preciosa. Escoltem el que els pares saben dels teus fills. No hi ha un informe prescindint del que ells saben. Escoltem-nos. Aquesta és la primera aportació. La següent seria aquesta necessitat de diàleg. Escoltar els contratemps, escoltar la vida, escoltar el que és autèntic en l'altre. Entrar en diàleg amb l'altre, que és la part vital important, que ens fa que ens reconeguem aquestes capacitats que, quan les d'acord, es multipliquen, ens fan més forts, que ens diuen que hem fet coses inèdites. I quan estem dialogant amb les famílies, estem sentint com els hi ha anat, com veuen el món, com veuen el futur, però també s'estan explicant ells mateixos. I quan nosaltres puguem explicar a les famílies com hem viscut el fet de mestre a distància, també estem explicant la nostra realitat, no? Tot el diàleg és el context per fer néixer una cosa que només podem generar quan hem tingut prou escolta activa i quan hem pogut establir un diàleg horitzontal, que és el fer-nos proper. El que ens pot salvar, diu el Josep Maria Esquirol, agafant una pregunta que es feia Heide, és estar els uns amb els altres. Si això que ens fa por ho afrontem, estar al costat ferms, donant-nos escalf els uns als altres, ens en sortirem. Si estem uns enfrontats amb els altres, evidentment que no. I si estem allunyats, tampoc. Per tant, escoltar, dialogar, fer-nos propers per poder donar llum a el que és la confiança. La confiança és aquest pont, aquesta és la definició que fa aquest filòsof alemany, és un pont sobre el que no sabem. I ara hi ha tantes coses que no sabem, com deia el Garcés, ens hem d'acostumar a viure amb el que no sabem. I si sabem tot l'altre, sabem tot el futur, ja no hem de confiar, perquè senzillament planifiquem. Doncs ara és el moment de crear bons, de construir confiança. Això no és fàcil. La confiança es desactiva i s'activa la desconfiança quan les situacions es posen complicades i difícils. Per això necessitem ser-hi, tornar-hi ser, i si s'apaga aquest llumí, encenem el següent, perquè la confiança ha de conrear cada dia. Com a mínim 5 motius per generar i mantenir la confiança entre famílies i escola. Un, per fer visible molts dels valors que els projectes educatius de les escoles tenen. En moltíssims projectes educatius estan expressats valors de proximitat, de convivència, de relació pacífica. Doncs aquests valors ara s'han de fer palpables, els hem de fer humanament visibles perquè ens posem de costat, ens escoltem, ens fem companyia i anem a la una a enfrontar aquestes incerteses. Dos, hem de fer confiança per millorar la percepció que les famílies i els alumnes tenen de l'escola. Perquè quan uns i altres ens parlem de l'escola, augmentem la percepció positiva
d'aquest espai que entre tots el fem. En aquest moment necessitarem que les famílies també facin escola amb nosaltres. Per incrementar l'èxit educatiu, això està arxi demostrat, les famílies que es vinculen positivament amb el centre estan enviant un missatge als seus fills de la teva escola ens importa. Que bonic serà que els fills vegin que els seus pares estan fent una confiança, estan fent un servei a l'escola, estan fent un voluntariat a l'escola, estan aportant recursos a l'escola, perquè això està dient la teva escola, la teva educació m'importa. I això ràpidament incrementa l'èxit educatiu. També per crear un entorn segur, i no només segur sanitàriament, sinó un entorn segur en el que hi hagi seguretat emocional, en el que els meus pares em deixin confiant plenament que estaré bé, perquè l'escola farà tot allò que han de fer perquè hi siguem els que hi haguem de ser i puguem seguir-nos educant en col·lectiu, en grup, que és això el que fa escola, no només el teletreball dels alumnes a casa. Per tant, generar un entorn i poden venir els vostres fills aquí tindran la prou de serenitat mental, emocional, per poder seguir aprenent, perquè es puguin donar més aprenentatges. I en última instància, generar un clima de confiança és una manera de disminuir el nombre de conflictes. Si estem en un context en què hi ha una sospita sistemàtica i una desconfiança vers l'altre, els conflictes estan servits. Si creem un clima de confiança, tenim moltes més possibilitats que els conflictes es redueixin. Reduir-se a zero és impossible perquè som humans, però conviurem millor amb menys conflictes. Val la pena. La confiança, doncs, és aquesta matriu que podem crear perquè es doni l'esperança. Mireu, crec que educar només es pot conjugar, és un verb que només té conjugació de futur, d'esperança. Només podem educar si tenim mirada cap endavant, mirada esperançada, mirada que veu el més enllà i veu el millor de cada una de les persones. Pues, la confiança que podem generar entre educadors, pares, educadors, escola, és la matriu que estem creant perquè es pugui donar aquesta esperança i seguim educant. Per això val tant la pena escoltar els pares, escoltar les famílies, escoltar els docents, entrar en diàleg, explicar-nos el que hem après en aquest moment de confinament, quines habilitats hem desenvolupat i donar lloc a aquest diàleg generador d'aquesta nova matriu de confiança per ser-hi tots junts. Realment, generar confiança no és senzill. Aquí veieu algunes apuntades, algunes idees. La sinceritat, l'honestedat genera confiança. El que sabem ho podem dir. El que no sabem, val més dir-ho, no ho sabem. El tenir les màximes variables externes sota control, dir quines tenim controlades i quines no, i a quines estem fent cas al departament i quines són pròpies de l'àmbit d'autonomia del centre. Evidentment, el llenguatge assertiu. Evidentment, el no confondre confiança amb transparència, que vol dir us ho explicarem tot, veureu cada dos minuts què estem fent. No, no és això. Si ens feu confiança, assumim que no cal aquest explicar fil per randa. El connectar amb el millor que cadascú té, que en aquest moment és el que hem fet en confinament, hem connectat amb les nostres millors capacitats humanes, personals i professionals, doncs això ho hem de mantenir molt connectat, i el reviure el que de bo tens en tu, el moment en què algú va fer confiança en tu, va fer aquest subidon de sentir-te capaç. Doncs això és el que hem de fer per anar generant-nos entre uns i els altres aquesta confiança. Però no només generar-la. L'important és també saber-la mantenir. I la confiança es manté dedicant temps a les relacions, dedicant potser més reunions que mai, potser no només reunions presencials amb la meitat de part, sinó també reunions telemàtiques, potser més tutories que mai, potser tenir les portes de l'escola obertes perquè una zona de pati i una zona de vestíbul hi pugui haver pares que s'estan prestant per fer de voluntaris per un servei, perquè tenen un espai que ens el poden cedir. Hem de mantenir temps dedicat a aquestes relacions ara més que mai. Després, voluntat. No confia qui no vol confiar. Això ja ho hem dit. Sentir-nos dipositaris de la confiança que els pares fan en nosaltres. I això agrair-ho moltíssim. Poder-ho verbalitzar, reconèixer els beneficis que aquesta confiança ens comporta i
el clima de serenitat és el que manté la confiança. Saber que estem en aquest moment incert, encara fluctuant, líquid, però ens ho prenem serenament, ens ho prenem entre tots amb la màxima serenitat. I actuar, l'última part de l'Èdem era actuar d'una manera que no tenim res a perdre excepte la por. Modificant, veieu aquí la pipa, que no és una pipa, aquesta pipa ja no és una pipa, és un instrument musical, i aquest arbre és un arbre o és una paret. Haurem d'actuar modificant, ja no em refereixo a la metodologia d'ensenyament aprenentatge, sinó modificant les relacions entre els membres de la comunitat educativa, perquè només modificant-les i estan disposats a remodificar-les de nou, donarem resposta als interrogants. I bé, això és el que expreso sobretot en el meu llibre, Famílies, mestres, entendre'ns per educar, i el que tracto d'oferir aquests dies a través d'aquesta formació online que, si us interessa, la podeu trobar a la meva pàgina web. I aquesta és la bibliografia de referència de les cites que he extret i que podeu consultar a través del vídeo i del que quedarà penjat. Doncs bé, moltes gràcies i espero que us hagi donat una mica de llum aquest petit llumí que he volgut encendre per tots vosaltres en aquest moment de tantíssima incertesa, però que sabem que ens tenim els uns als altres i que ser comunitat no és poca cosa. Gràcies i fins sempre. Moltes gràcies, Anna. Volem agrair a l'Anna Ramis la seva atenció i les seves orientacions i l'esforç que també ha fet per estar aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a tots. Us recordem que el proper webinar de la Fundació està programat per la setmana que ve, pel dijous dia 4, amb un formador que es diu Carles Van Ostersi, el que ja coneixem. I que el dimarts a les 6, fem la presentació del programa Empieza por Educar. És un programa que proveeix de docents a les escoles, de docents especialment preparats, no? Us animem a les escoles que voleu conèixer aquest programa, per, en el seu cas, adherir-vos, doncs que us ompleneu el formulari de la presentació del programa Empieza por Educar. Moltes gràcies i fins una altra. Moltes gràcies a tots.